La Lola era una tortuga de la tribu Chelonini. Vivia al mar, al Carib. Cada dia, quan s'aixecava, ficava una cançoneta de l'Alton, un amic seu que tenia un xiringuito a la platja. La vida de la Lola era molt tranquil·la, com la de qualsevol tortuga caribenya. A principis d'any, la Lola anava a tombar una mica pel món per conèixer gent nova, però el juliol sempre tornava a casa. Com ella deia, com a casa enlloc. Un dia, però, quan estava nedant cap a la platja, on escoltava sempre una miqueta de rei al solet, va trobar-se amb la Ver. La Ver no parava de tossir i feia molt mala cara. La Lola li va dir que potser era per culpa d'aquell collaret que portava la tos. La Ver no sabia de quin collaret li parlava la Lola. Un collaret? El que la Ver portava al coll era un tros de plàstic d'unes llaunes de Coca-Cola que estava flotant pel mar. La Lola, de seguida, va ajudar-la a treure's aquell tros de plàstic al coll. Ara, la Ver ja es trobava millor. Les dues van tornar cap a la platja, a escoltar una mica de reggae i prendre el solet. Però quan arribaven, es van trobar amb la Pepa. La Pepa era una dofí molt gran. La pobra no parava de queixar-se perquè tenia molt mal de panxa. De sobte es va fer un rot i va treure un munt de bosses de plàstic, botelles de plàstic, un camió de joguina, plats de plàstic i així un munt de coses més. La Lola, la Ver i la Pepa estaven molt tristes. Patien perquè el mar cada dia tenia més plàstic. Llavors van cridar a tots els amics i amigues de la platja i van fer un comando de neteja. Van netejar la platja i un trosset de mar. Però no era suficient. Llavors van demanar ajuda a l'Alton perquè els hi digués a tots els que anessin a la platja que utilitzessin alternatives al plàstic. A poc, la gent utilitzava menys coses en plàstic. Els raspalls de dents eren de fusta, al supermercat hi anaven amb cistells, bevien aigua de l'aixeta i al cap d'uns dies el mar ja no tenia aquell aspecte tan trist i de color de plàstic. La Lola, la Bert i la Pepa estaven molt contentes, perquè mai és massa tard per canviar les coses.